Doncs La maledicció forma part, és la tercera d'una trilogia que es diu, que és ara li he posat títol, que es diu Trilogia del Lament, i són peces que han estat escrites justament referenciades amb obres de Shakespeare. Vam fer Hamlet, La Tempesta i ara Macbeth. Parlen sobre la pròpia paraula i el motor del text dramàtic, la trama, està motoritzada, diguéssim, per la pròpia paraula, pel mot. Els dos personatges principals són el Marc i la Bet, i ja només el nom dels dos personatges principals és Marc-Bet. Amb això jo crec que s'ensenyen totes les intencions del text, que no para de jugar. És un text en vers, és un text que tota l'estona juga amb jocs de paraules, juga amb el llenguatge, és molt lúdic amb el llenguatge. I crec que és una versió de Macbeth molt interessant, la veritat.